Hola, amants de l'art! L'escultura Dona mossegada per una serp, esculpida en marbre l'any 1847 per Jean-Baptiste Clesinger, anomenat Auguste Clesinger, és una de les obres més cèlebres i polèmiques del Museu d'Orsay de París. Es tracta d'una figura femenina nua, de mida natural, representada contorsionant-se sobre un llit de roses després de la presumpta mossegada d'una serp. Presentada al Saló de París del 1847, va esdevenir, juntament amb la pintura Els romans de la decadència de Thomas Couture, l'obra més comentada d'aquella edició, envoltada d'un doble escàndol, artístic i social. El motiu immediat de la controvèrsia fou el caràcter extraordinàriament suggerent de la composició. Una jove nua retorçant-se en un paroxisme que els crítics de l'època van titular d'eròtic i d'indecent. D'altra banda, també va escandalitzar la tècnica emprada per l'escultor. Clesinger havia usat un motlle pres directament del cos d'una model real, l'aventurera Apollonie Sabatier, obtenint així un realisme anatòmic poc habitual que va incomodar el públic burgès. Malgrat les crítiques, l'escàndol va fer que l'obra fos un èxit de curiositat i catapultar la notorietat tant de Clesinger com de la seva musa. Apollonie Sabatier, de 25 anys, era una famosa demi-mondaine parisenca, una cortesana de luxe i amant del col·leccionista Alfred Mosselmann, el qual encarregà l'obra a Clesinger per immortalitzar-la. Sabatier, que també inspiraria poemes de Charles Baudelaire, gaudia d'una certa celebritat en els cercles artístics. Mantenia un saló literari on se la coneixia com la presidenta i els germans Goncourt la descriviren com una bella dona una mica canalla. El fet que el seu cos real quedés exposat en marbre al saló oficial va ser percebut com una provocació deliberada. De fet, Clesinger, home de temperament impetuós, no va defugir la polèmica, sinó que la va fomentar, aliant-se amb crítics amics com Théophile Gautier per orquestrar un autèntic escàndol mundà que li va aportar enorme publicitat. Pel que fa a l'anàlisi iconogràfica, Dona mossegada per una serp representa una jove nua, estesa en posició tombada, damunt un llit de flors, roses delicadament esculpides. La dona té els cabells solts, el cap reclinat enrere, gairebé tocant el terra, i la boca entreoberta, reforçant la impressió d'un estat semiconscient o extàtic. El seu tors està arquejat i les espatlles toquen el pedestal floral, mentre el maluc s'eleva en una marcada torsió que destaca la corba del ventre i els pits. Un dels braços penja cap enrere, submergint la mà entre els cabells i els pètals, mentre que l'altre braç jeu sobre un llit de flors. Al canell d'aquest hi té enroscada la serp que dona títol a l'obra. L'ofidi és de petites dimensions, gairebé com un braçalet, i clava lleument els seus ullals a la cara interna del canell femení. Els ulls de la jove estan girats cap amunt sota les parpelles entornades i la seva expressió facial resulta curiosament serena i idealitzada sense els trets concrets de Sabatier. Clesinger va preferir no retratar fidelment el rostre de la model real, sinó donar-li unes faccions belles però impersonals. En conjunt, la iconografia combina elements tradicionals amb detalls inusuals que van cridar l'atenció dels contemporanis. D'una banda, l'obra segueix alguns codis clàssics i acadèmics. La figura nua recorda les Venus reclinades i gisants funeraris de la tradició, amb un rostre impassible i un cos idealitzat en la seva bellesa general, malgrat el realisme de certs detalls.
El llit de roses funciona com a atribut ornamental i alhora com a al·lusió sensual i romàntica. La presència de la serp ofereix un pretext narratiu de caire mitològic o històric. Els crítics hi veieren una possible referència al suïcidi de Cleòpatra mossegada per un àspid, un tema clàssic en l'art academicista, i dota l'escena d'un component simbòlic. D'altra banda, però, l'aspecte formal de la figura s'allunya dels cànons grecoromans en diversos punts claus. El cos mostra imperfeccions de la pell, com ara petites depressions a les cuixes i una lleu cel·lulitis als malucs, trets absolutament inaudits en la representació academicista del nu femení. També s'observa que la dona apareix totalment despullada, sense cap indumentària clàssica ni tela que li cobreixi la nuesa, només un drapejat mínim sota seu, i en una pose extremadament dinàmica amb la musculatura en tensió. La composició no és ni frontal ni hieràtica, sinó en diagonal i en moviment. Sembla sorprendre la jove just en el moment de l'espasme provocat per la mossegada. L'obra mostra la dicotomia entre l'al·legoria justificadora, la serp, les flors, la idea de la víctima clàssica, i la cruesa realista del cos i el gest, cosa que constituirà la clau de la seva interpretació. Entrem, per tant, ara a l'anàlisi iconològica. L'obra admet diverses lectures complementàries. En la lectura eròtica, que ja van entreveure els contemporanis, la suposada mossegada del rèptil actua com una simple coartada narrativa per representar el que realment suggereix la imatge, l'orgasme femení. De fet, la pose convulsionada de la dona, amb l'esquena corbada i el cap enrere, recorda més un clímax de plaer que no pas un espasme de dolor. La minúscula serp enroscada al canell és gairebé invisible i inofensiva, i així ho denuncià la crítica de l'època. Llegim: el títol i la serp són concessions fetes al jurat. A qui es vol enganyar? Aquesta dona no pateix, sinó que gaudeix, exclamava la Revue de Monde. Clesinger, doncs, hauria representat una jouissance, un gaudi femenina, un tema atrevit i tabú al segle XIX, emmascarant-la sota l'aparença d'un accident fortuït. L'obra explora així la fina línia entre dolor i plaer. La intensa punxada de la serp es confon amb l'èxtasi suprem, en consonància amb la dita que el dolor extrem i el plaer extrem es troben. Aquesta ambigüitat calculada atorga a l'escultura un significat transgressor, en tant una metàfora visual de la petita mort, l'orgasme, com una declaració artística contra la hipocresia moral de l'època. Altres interpretacions han aprofundit en els aspectes simbòlics i romàntics de l'obra. Si bé en un nivell superficial, es pot associar la figura a Cleòpatra, la reina famosa per morir per la mossegada d'una serp, símbol del destí tràgic de la passió. La figura de Clesinger transcendeix una referència concreta. Més aviat encarna la idea romàntica de la dona fatal i vulnerable alhora. La bellesa que expira en el moment culminant de la voluptat, unint indestriablement Eros i Thànatos, amor i mort. La dualitat plaer-dolor i vida-mort és aquí molt eloqüent. La presència de les roses sota el seu cos podria suggerir igualment aquesta dialèctica simbòlica. Les roses, símbol d'amor i de la feminitat, porten també espines punxants que causen dolor i s'utilitzen en corones mortuòries. D'altra banda, s'ha assenyalat que la pose de la jove, abandonant el cos enrere amb els braços caiguts, remet a la iconografia de la bacana extàtica o de la màrtir consumida per l'èxtasi espiritual, figures freqüents en l'art romàntic. En efecte, Gautier descrigué l'escultura com la imatge d'una mènade esvalotada que es retorça als peus de Bacus. Un poderós espasme de felicitat li contreu el pit opulent i en fa brollar els seus pits enlluernadors. Així, fins i tot una lectura místico-eròtica seria possible.
La dona, mossegada per la serp, esdevé una Santa Teresa profana, traspassada no per la fletxa divina, sinó per la fiblada terrenal del desig. Finalment, l'obra adquireix un significat especial si considerem el context biogràfic de la seva gènesi. El cos representat és, com hem dit, el d'Apol·loni Sabatier. No només una model professional, sinó una dona real, de carn i ossos, amb personalitat i cercles socials propis. Sabatier va ser musa de Baudelaire, al qual li dedicà poemes inflamat per la seva gràcia i paradigma de la femme libre del París bohemi. El fet que Clesinger l'immortalitzés en marbre en una actitud tan íntima ha estat interpretat com un homenatge ambivalent. D'una banda, l'artista exalta la sensualitat i el poder d'atracció d'Apol·loni. La converteix en una estàtua destinada a fascinar tothom, tal com ella havia fascinat els seus amants i intel·lectuals coetanis. De l'altra, amb substituir-li el rostre per un ideal genèric, la redueix a un cos anònim, a un símbol universal del plaer femení, més que no pas a un retrat individual. Aquest gest podria indicar una voluntat de preservar l'anonimat de la model, almenys oficialment, però Sabatier no va trigar a reivindicar la seva identitat. L'endemà de la inauguració del saló es passejà triomfal entre la gent declarant-se obertament la musa de l'escultura. Això subratlla un aspecte simbòlic final. La dona mossegada per una serp també és un manifest del rol de la dona artista, encara que musa i no autora, en l'art modern. Apol·loni Sabatier esdevingué, gràcies a Clesinger, l'encarnació de la feminitat moderna, una bellesa del seu temps sense màscares ni idealitzacions exagerades. El mateix Gautier va elogiar l'estàtua precisament per això. Deia, Clesinger ha resolt el problema crear bellesa sense hipocresia ni afectació, sense manierisme, amb el cap i el cos del nostre temps, on tothom pot reconèixer la seva amant i la seva bellesa. En definitiva, l'obra porta implícit un significat metaartístic. Representa la dona real ingressant en el panteó de l'art amb tot el seu poder de seducció i de controvèrsia. Fem ara una anàlisi de tipus sociològic. La presentació d'aquesta escultura al Saló del 1847 va desfermar un intens debat sobre l'art i la moral en la societat burgesa del moment. En ple segle XIX, una època plenament acadèmica i puritana en gustos oficials, veure al saló més cèlebre de París una dona nua en ple èxtasi carnal va suposar un xoc pel públic i la crítica conservadora. La burgesia victoriana assumia la nuesa en l'art només quan era degudament idealitzada i emmarcada en contextos mitològics o bíblics innocents. Clesinger, tanmateix, posava davant dels ulls de l'espectador un cos autèntic i una escena de voluptuositat sense gaires disfresses. Les classes benpensants s'escandalitzaren per aquesta aparent falta de pudor. Es parlà de llicència obscena i es titllà la peça de pornografia encoberta. Cal dir que la reacció indignada tenia un cert component d'hipocresia moral. Mentre condemnaven públicament l'obra, molts visitants del saló s'aglomeraven al seu voltant atrets pel seu sensualisme. Com assenyalava la Revue de Deux Mondes, el jurat del saló només havia admès l'escultura perquè Clesinger havia fet la concessió de titular-la de manera neutra i afegir-hi la serp, però tothom entenia el veritable tema implícit. El dilema moral era evident. L'artista havia traspassat la línia no escrita entre la despullada artística i la despullada eròtica, posant en evidència la doble moral burgesa respecte al cos femení. Més enllà de l'aspecte temàtic, el mètode de treball de Clesinger va suscitar també un intens debat sociològic i estètic. L'autor havia recorregut a la màscara sobre el natural. Va cobrir el cos d'Apol·loni Sabatier amb guix per obtenir-ne un motlle directe a partir del qual
reproduir fidelment les formes en marbre. Aquesta pràctica, una mena de copiar la realitat de tipus mecànic, estava mal vista en l'art del segle XIX, fins al punt de considerar-se gairebé un frau artístic. Els mestres escultors tradicionals defensaven que l'essència del seu ofici era el modelatge a mà, en fang o en cera, aplicant-hi el geni creatiu i idealitzant la natura. Fer un motlle directe d'un cos humà s'interpretava com una trampa indigna pròpia d'un artesà mancat de talent. No és estrany, doncs, que crítics conservadors acusessin Clesinger de poca probitat i de mancar-li el treball creatiu que ennoblia l'art. El pintor Eugène Delacroix, ell mateix un artista romàntic però gelós de la imaginació, menyspreà l'obra qualificant-la de simple daguerreotip en escultura, comparant-la a una fotografia tridimensional que no requeriria l'esforç de l'artista. El daguerreotip era la forma primerenca de la fotografia, considerada un producte mecànic. Aquest comentari reflecteix la inquietud que provocava la irrupció del realisme extrem i la tecnologia, com la fotografia i el motlle, en el món de l'art. Alguns ho veien com una amenaça als valors tradicionals i a l'enginy humà. Paradoxalment, d'altres, com Gautier, ho aplaudien com una necessària actualització de l'art. L'amic de Clesinger va defensar que captar la bellesa real d'una dona contemporània sense filtres clàssics era un mèrit i no pas una trampa. El perfil social d'Apolloni i la seva exhibició implícita en l'escultura van obrir també un debat sobre el rol de la dona en l'art i la societat vuitcentista. Sabatier, en tant que demi-mondaine, formava part d'una classe de dones independents i transgressores. Eren cortesanes mantingudes per homes rics, però també mecenes i inspiradores d'artistes, sovint educades i integrades en ambients intel·lectuals. Alhora, aquestes dones vivien fora de la moral convencional. No eren ni esposes ni mares exemplars, sinó figures d'un mig món bohemi, d'aquí el terme demi-monde. Que una d'elles es convertís en protagonista descarada d'una obra al saló oficial significava l'entrada de la realitat de la prostitució de luxe al temple de l'art burgès. Molts espectadors devien reconèixer Sabatier, la seva fama la precedia, i això donava a l'obra una càrrega de realitat encara més explosiva. Com va escriure un cronista, el model era Apollonie Sabatier, que va seduir l'artista i també Charles Baudelaire, entre d'altres. És a dir, Apollonie era coneguda per la seva vida amorosa lliure i ara el seu cos quedava exposat a la mirada de tot París, elevat a objecte artístic. Aquest fet posava en qüestió la dicotomia típica de l'època entre la dona honesta i domèstica, destinada al matrimoni i a la invisibilitat pública, i la dona galant, que vivia del seu atractiu en l'esfera pública. L'escultura de Clesinger trencava fronteres en presentar una cortesana en el context elevat de l'art, sense condemna explícita ni moralina, simplement celebrant la seva bellesa. D'altra banda, la recepció sociològica de l'obra va estar marcada per l'estratègia mediàtica que va envoltar-la. Théophile Gautier, crític influent i defensor de Clesinger, va publicar ressenyes entusiastes que alhora subratllaven el caràcter agosarat de la peça, alimentant així la curiositat del públic. S'explica que Gautier va saber vendre l'escàndol als cercles mundans de París, convertint la dona mossegada en tema de conversa obligat als salons. Apollonie Sabatier, lluny d'amagar-se'n, va aprofitar la fama sobtada. Es deixa veure al costat de l'estàtua, satisfent la morbositat dels curiosos que li preguntaven detalls. En paraules del Goncourt, Sabatier es movia lliurement burlant les convencions, i aquesta llibertat la dugué a fer servir l'art de Clesinger per augmentar la seva aura. Així doncs, l'escultura
fou el catalitzador d'un debat que anava més enllà de l'art. Parlava de sexe, de gènere, de llibertat individual i d'hipocresia col·lectiva en la societat postvictoriana. La polèmica també posà en evidència la convivència entre artistes i models per desafiar els límits. Ens cal, doncs, fer una anàlisi feminista. Avui en dia, rellegir Dona mossegada per una serp des d'una perspectiva feminista genera reflexions crítiques sobre la representació del cos femení i la mirada masculina en l'art del segle XIX. D'entrada, l'obra de Clesinger és un exemple paradigmàtic de la cosificació de la dona. El cos d'Apol·loni Sabatier va ser literalment modelat i reproduït com un objecte artístic. Mitjançant el buidatge directe sobre el seu cos, l'escultor va capturar cada corba i plec de la model, fins i tot els menys idealitzats, com la cel·lulitis o els plecs del baix ventre, convertint la persona real en una cosa de marbre. En aquest procés hi ha qui apunta un element gairebé de violència simbòlica. Sabatier restà fixada, sense saber-ho, en un motlle màgic, com ha escrit el teòric George de Huberman, al·ludint a la pèrdua de control de la dona sobre la seva pròpia imatge. La substitució premeditada del seu rostre per un d'idealitzat agreuja aquesta idea. L'escultor va eliminar la identitat individual de la model per convertir-la en un arquetip femení de la fantasia masculina. El rostre impassible de l'estàtua, desvinculat de la subjectivitat d'Apol·loni, permet a l'espectador masculí imaginar-hi qualsevol dona al seu gust, on tothom pot reconèixer la seva amant, en paraules de Gautier, com hem dit. Tenim, doncs, un clar cas de representació sota la mirada masculina. El cos nu femení és exhibit per al plaer visual i escàndol d'un públic majoritàriament masculí, mentre la dona representada no retorna la mirada ni posseeix veu pròpia. Ella resta absorta en el seu èxtasi inconscient de qui l'observa. Tanmateix, la lectura feminista de l'obra pot matisar-se considerant l'agència que va tenir Apol·loni Sabatier en tot aquest afer. A diferència de moltes models anònimes explotades, Sabatier era una dona amb certa posició que voluntàriament acceptà prestar el seu cos per a l'art. De fet, l'obra fou una comanda del seu amant Mosselmann, que desitjava glorificar-la i, posteriorment, trencar l'anonimat presentant-se ella mateixa com a musa de la creació. Això indica que Sabatier no es va percebre simplement com a objecte passiu, sinó també com a col·laborador en la confecció del seu mite. En aparèixer públicament orgullosa davant l'escultura, va reapropiar-se en part de la seva imatge cosificada i la va instrumentalitzar al seu favor, guanyant notorietat i consolidant el seu estatus de celebrity literària. Aquest fet singular complica la lectura unilateral de Víctima. En certa manera, Sabatier va jugar amb la mirada masculina tant com aquesta jugava amb ella en un acte de desafiament a la moral que, si bé no podem anomenar feminista en sentit modern, sí que evidenciava una autonomia poc usual per a una dona de l'època. Amb tot, des d'una òptica crítica, Dona mossegada per una serp exemplifica problemàtiques clau sobre la representació de la dona en l'art decimonònic. La sexualització explícita de la figura femenina, reduïda a cos voluptuós en orgasme, reforça la noció de la dona com a objecte eròtic destinat al consum visual masculí. No hi ha en l'obra cap dimensió de la dona com a subjecte pensant o agent actiu. Se'ns mostra el seu cos nu, però no la seva personalitat ni els seus pensaments. La serp i el pretext narratiu resulten gairebé irrellevants. L'escultura convida essencialment a gaudir estèticament de la carn femenina. A això s'afegeix el fet que la realitat del cos de Sabatier, amb els seus trets no idealitzats, va ser percebuda com a vulgar i xocant
per part del públic burgès. Aquest rebuig indica com la societat patriarcal preferia la imatge falsificada de la dona, la Venus sense defectes, símbol de puresa abstracta, i rebutjava confrontar-se amb el cos real d'una dona real, perquè aquest cos real portava associat el desig sexual femení, la imperfecció humana i la independència de la musa respecte als ideals masculins. La polèmica per la cel·lulitis de l'estàtua és simptomàtica. Es tolerava la nuesa ideal d'una deessa, però no pas la nuesa d'una amant de veritat amb senyals de vida viscuda. Des del punt de vista de la història de l'art, l'escultura de Clesinger també té un lloc en el debat sobre la dona com a musa versus dona com a artista. Al segle XIX, les dones artistes tenien un accés molt limitat a la formació i l'exhibició i sovint quedaven relegades al paper de models o d'inspiradores. Sabatier encarna la musa moderna que influeix diverses obres, escultures, poesia de Baudelaire, etc., però la seva pròpia veu artística resta silenciada. Dona mossegada pot ser vista com un cas extrem d'apropiació de la creativitat femenina. La intensitat orgàsmica que expressa l'estàtua prové del cos i la vivència d'Apol·loni, però és Clesinger qui l'articula i se n'emporta el mèrit intel·lectual. Aquest desequilibri era norma en l'esfera artística del XIX i la peça ens ho recorda vivament. És pertinent assenyalar que l'obra generà també una contrarreacció moralitzadora. Va alimentar el tòpic de la dona fatal que espera en el plaer, la figura de la cortesana devorada per la passió, metàfora literalitzada per la serp. Això ressonava amb la visió patriarcal d'aleshores que sovint culpabilitzava les dones massa sensuals dels seus propis patiments. En síntesi, malgrat la fascinació que desprèn, Dona mossegada per una serp exemplifica els mecanismes de la mirada masculina i la cosificació en l'art del seu temps, alhora que ens permet veure els primers indicis de rebel·lia femenina dins d'aquell sistema, amb Sabatier explotant la seva pròpia imatge. Passem ara a l'anàlisi compositiva i tècnica. Des del punt de vista compositiu i tècnic, Dona mossegada per una serp és una obra notable per la seva execució virtuosa i pels mètodes no convencionals amb què va ser creada. Clesinger va realitzar l'escultura en marbre blanc de Carrara a escala natural. L'estàtua mesura aproximadament 1,80 m de llarg i 56 centímetres d'alt, pesant uns 800 quilos. És remarcable que la peça es va esculpir en dues parts separades, el cos de la dona i la base floral, que després foren integrades acuradament, fet que denota una gran destresa per aconseguir continuïtat visual tot i la unió de blocs. L'artista va treballar a partir d'un motlle del natural. Primer, prengué un buidatge en guix del cos d'Apol·loni Sabatier, probablement fent-la jeure en la posició desitjada i aplicant-li capes de guix humit per captar-ne la forma exacta. Posteriorment, amb el motlle i la seva còpia en guix, es va servir d'aparells de reproducció de punts per traslladar les mesures al bloc de marbre, una tasca probablement assistida per artesans experts. Això li va permetre obtenir una fidelitat anatòmica extraordinària. L'escultura presenta detalls com els plecs a la pell de l'avantbraç, les venes discretament marcades o l'enfonsament lleu de la carn a la zona lumbar. Aquests matisos donen una sensació de textura viva que contrasta amb la fredor de la pedra. Ara bé, Clesinger no es va limitar a copiar mecànicament. Ell mateix va esculpir a mà parts fonamentals com la cabellera abundant, les roses i altres flors del pedestal i, sobretot, el rostre de la figura, al qual, com s'ha dit, va donar uns trets idealitzats diferents dels de Sabatier. També va haver de resoldre la composició general de l'obra en l'espai, un repte gens trivial malgrat tenir el motlle del cos. Formalment,
La composició és dinàmica i envoltant. La figura femenina es disposa en diagonal a la base ovalada, creant una línia serpentejant que condueix la mirada des dels peus fins al cap. El cos fa una torsió helicoïdal. Els malucs giren lleugerament en direcció contrària al tors superior, generant un contraposto que dona moviment a una posició de repòs. L'obra està pensada per ser observada des de múltiples angles. Des del davant, l'espectador veu el pit arcat i el rostre cap enrere. Des d'un lateral, percep millor la corba de la columna vertebral. Des de la part posterior, s'aprecien les espatlles i l'embolcall de cabells i flors que enmarquen la figura. Clesinger va treballar acuradament cada perspectiva, assegurant que l'escultura mantingués l'interès plàstic en 360 graus, un principi fonamental de l'escultura exempta. El centre de gravetat del cos descansa a la zona de les espatlles i els glutis, que recolzen fermament sobre el llit de roses. Les cames i braços queden en posició lliure, creant buits i línies obliqües que donen lleugeresa a la composició. Per exemple, el braç dret descendeix graciosament per damunt del cap, la mà perdent-se entre cabells i pètals, cosa que genera un buit entre el braç i el terra que aporta profunditat. Igualment, la cama dreta es plega lleugerament i la punta del peu toca gairebé la base, mentre la cama esquerra s'estira mostrant tota la tensió del múscul del maluc. Aquesta alternança de membres flexionats i estesos produeix un ritme visual ondulant com d'un onatge pel cos. Un aspecte destacable és el tractament dels volums i els detalls. El modelatge del cos combina superfícies suaus, com el ventre rodó o els pits plens, amb detalls esculpits com els plecs a la pell de l'aixella o la marca lleu de la tíbia. Clesinger fins i tot va deixar insinuada alguna irregularitat corporal, trencant deliberadament la perfecció habitual de la pell en marbre. És cèlebre, com ja hem dit repetidament, la menció de la cel·lulitis reproduïda a la part alta de les cuixes, un detall que testimonia l'ús del motlle natural i que va sorprendre per la seva veritat anatòmica. També són remarcables les mans i peus, d'execució precisa. La mà esquerra reposa flàccida sobre el ventre amb els dits lleugerament encorbats de manera natural, mentre els peus mostren els dits relaxats i les ungles definides, però sense exageració. El tractament de la superfície del marbre varia segons les zones. La pell de la dona apareix polida i llisa, conferint-li brillantor i carnositat. En canvi, els cabells i les flors estan esculpits amb més profunditat, creant textures diferenciades. Els rínxols són ondulants i calats, contrastant amb la duresa ferma del cos. Aquesta alternança enriqueix l'aspecte visual i tàctil de la peça. Cal fixar-se finalment en la integració del cos amb el pedestal floral. Clesinger no col·loca simplement la figura sobre una base geomètrica, sinó que crea un llit de roses que envolta i suporta orgànicament el cos. Les flors semblen mig prensades sota el pes de la dona, especialment sota l'espatlla i el maluc, on els pètals es dispersen com aixafats. Al voltant del braç caigut, en canvi, les roses s'enreden formant un coixí delicat que acompanya la línia dels cabells. Al vèrtex oposat de la base, prop dels peus, hi ha també flors i fulles que tanquen la composició. Aquesta fusió de la figura amb l'ornament botànic denota un gust per l'integració dels volums. Dona i natura es fonen en un sol marbre, suggerint sensualment la unió de la feminitat amb elements orgànics, les roses associades a Venus, per exemple. El resultat general és una composició eclecticista que barreja naturalisme i artifici. El cos és d'un realisme gairebé fotogràfic, però està presentat com si fos una estàtua decorativa sobre un rellotge de pèndol o un túmul romàntic. Les flors esculpides fan de sòcol clàssic. Aquesta dualitat compositiva reforça a nivell formal
el mateix contrast que vèiem en els significats, entre veritat i ficció, entre el visceral i l'ornamental. Pel que fa a l'anàlisi estilística, des del punt de vista estilístic, La dona mossegada per una serp és una obra difícil de classificar en un sol moviment, ja que presenta un marcat eclecticisme. Combina influències de l'academicisme neoclàssic amb trets propis del romanticisme i fins i tot anticipa elements del realisme modern. Aquesta síntesi va ser observada pels crítics del moment. Es va dir que l'obra era el perfecte exemple d'eclecticisme en escultura, perquè barrejava formes realistes i voluptuoses que xocaven amb la pudícia pública, amb elements convencionals i idealitzadors com el rostre hieràtic i el llit de flors d'estil decoratiu antic. D'una banda, l'herència neoclàssica acadèmica es manifesta en la depuració formal i el domini tècnic. Clesinger s'havia format sota l'ombra de mestres clàssics, havia estat deixeble de Thorvaldsen, un insigne escultor neoclàssic, i això es nota en la qualitat del treball marmori, en l'estudi anatòmic rigorós i en la composició estable dins d'un òval. L'escultura manté un cert idealisme. La bellesa de la figura, malgrat ser realista, correspon als cànons harmònics tradicionals, proporcions equilibrades, joventut, etc., i l'expressió facial serena remet a les Venus antigues. Fins i tot l'afegit de la serp i la possibilitat de llegir l'escena com un mite clàssic, Cleòpatra, sintonitza amb l'academicisme que exigia justificacions literàries als nus. En aquest sentit, Clesinger no trenca del tot amb la tradició, sinó que l'usa com a recurs per legitimar la seva audàcia. D'altra banda, l'obra és clarament romàntica en esperit. El romanticisme, molt vigent a França als 1840, cercava representar emocions intenses, situacions extremes i temes passionalment tràgics. Aquí trobem la passió en la seva màxima expressió física, un transport quasi místico-eròtic i la insinuació de la mort, si pensem en la possibilitat que la mossegada sigui mortal. L'actitud de repte als convencionalismes és també romàntica. Clesinger desafia l'acadèmia igual com artistes romàntics anteriors, com Delacroix amb la pintura, havien sacsejat les normes. De fet, l'obra es podria emparentar amb pintures romàntiques de dones en trànsit emocional o fins i tot amb la literatura romàntica. Recordem, per exemple, que Baudelaire, el poeta romàntic per excel·lència, va quedar captivat per Sabatier i li va dedicar versos potser inspirats en aquesta estàtua. La inclinació de Clesinger per la veritat del present, escollint una musa contemporània en comptes d'un ideal abstracte, concorda amb la crida romàntica a representar la vida moderna i no només l'antiguitat. Gautier ho va sintetitzar en elogiar l'obra com una de les primeres que captura l'esperit de la feminitat moderna en l'escultura. També l'energia desplegada a la figura, aquella tensió en moviment, connecta amb l'estètica romàntica de figures tumultuoses. Per exemple, les pintures de Delacroix de dones posseïdes per passions o els grups escultòrics dramàtics de Ruide. Un tret que anticipa el realisme posterior és, sens dubte, la franca observació del cos i l'ús de la tecnologia, el motlle, per aconseguir una còpia fidedigna de la natura. Tot i que la peça no és realista en el sentit de representar una escena quotidiana o social, sí que ho és en l'execució sense idealitzar el cos femení. Aquest naturalisme va obrir camí a discussions que anys més tard es repetirien en d'altres obres, per exemple, amb L'origen del món de Courbet, del 1866, un quadre que mostrava sense embuts els genitals femenins, o amb les escultures de Rodin que capturaven cossos en moviment real. En certa manera, Clesinger és un precursor agosarat. El seu experiment de naturalitzar l'escultura, trencant la barrera entre art i vida, s'avança a polèmiques de fi de segle.
No obstant, la reacció negativa que va rebre demostra que encara era aviat perquè triomfés un realisme complet en escultura. Haurien de passar dècades i l'arribada d'escultors com Rodin perquè s'acceptés plenament l'empremta directa del model viu. De fet, el mateix Clesinger va respondre als detractors poc després creant una variant de l'obra anomenada Bacant ajaguda, del 1847-48, on demostrava la seva mà escultòrica sense recórrer al motlle, tot i mantenir la temàtica orgiàstica. Aquesta bacant, exhibida al Saló del 1848, va ser saludada per Gautier com un dels trossos més vells de l'escultura moderna. És a dir, l'estil de Clesinger oscil·lava entre l'atreviment modern i la necessitat de validar-se davant l'academicisme. Com a síntesi estilística, podríem dir que Dona mossegada per una serp participa de l'eclecticisme típic de mitjan segle XIX, en què els artistes sovint mesclaven referents per trobar nous camins. L'obra és academicista en forma, però romàntica en contingut, conservadora en alguns recursos, idealització parcial, recolzament en un mite, però revolucionària en d'altres, realisme anatòmic i eròtica desinhibida. Aquesta barreja fou interpretada de maneres oposades. Per a uns era un monstre de Frankenstein estilístic que pervertia l'art, d'aquí algunes crítiques ferotges. Per a altres era precisament el seu encert perquè reflectia l'esperit del seu temps, un temps de canvi i de trencament de tabús. Avui en dia, des d'una òptica històrica, es valora l'obra de Clesinger com un cas singular en l'escultura francesa, un híbrid entre la tradició i la modernitat que amb els seus excessos i provocacions va contribuir a eixamplar les possibilitats temàtiques i expressives de l'art escultòric. No és casual que es consideri una peça clau per entendre la transició cap a l'art modern i la figura de la dona fatal en la cultura visual del segle XIX. D'altres pintors, com Gustave Courbet, pioner del realisme en pintura, podrien haver vist amb bons ulls el realisme de Clesinger. No hi ha constància directa, però per afinitat ideològica seria possible. Sigui com sigui, l'obra no va deixar ningú indiferent. Es diu que al saló on podia veure tant persones ruboritzades i escandalitzades apartant la mirada, com grups de joves estudiants d'art observant-la amb picardia i admiració. Un efecte curiós de la recepció crítica va ser la popularitat creixent d'Apol·loni Sabatier. L'escultura la va fer famosa més enllà del cercle restringit dels salons literaris. La premsa la va identificar ràpidament com l'Abel Mosselmann, pel cognom del seu protector, i la seva imatge de dona fatal es va consolidar en l'imaginari parisenc. I lluny de perjudicar-la, l'escàndol li va donar una aura mítica. Baudelaire li escrigué poc després la coneguda carta anònima amb el poema A la que és massa alegre, en la qual exaltava la seva bellesa, poema que alguns interpreten influït per la visió de l'estàtua. Apol·loni, convertida en musa pública, gaudí d'uns anys de gran prosperitat social gràcies, en part, a la publicitat inesperada que li feu Clesinger. I pel que fa a la recepció a llarg termini, La dona mossegada per una serp va passar d'obra escandalosa a obra admirada dins la història de l'art. Després del Saló del 1847, l'estàtua va ser comprada pel mateix Mosselmann, que la conservà fins a la seva mort, i va circular en col·leccions privades fins que finalment va ingressar al Museu del Louvre el 1931 i des del 1986 s'exhibeix al Museu d'Orsay. Amb el temps, la crítica va reavaluar l'obra més objectivament, reconeixent-li el mèrit innovador. Ja a finals del segle XIX es va normalitzar una mica la seva temàtica. Altres artistes van explorar també la unió d'erotisme i mort en el nu femení. Per exemple, hi ha pintures simbolistes de Salomé o Cleòpatra molt sensuals i escultures com la gent Tarentine
de Schöneberg, que tot i ser menys controvertides, tracten també d'una bellesa moribunda. En el segle XX i XXI, els historiadors han destacat l'escultura de Clesinger com un precursor del debat sobre la representació realista del cos i l'han estudiat des de perspectives tan variades com la psicoanàlisi, pel vincle plaer-dolor, la història de la sexualitat o els estudis de gènere. Actualment, l'obra és una de les atraccions del Museu d'Orsay i sovint apareix en exposicions i catàlegs sobre l'art de mitjan segle XIX. També ha inspirat reinterpretacions contemporànies. Per exemple, l'artista nord-americà Kahinde Wiley va pintar el 2008 una versió actualitzada titulada també Dona mossegada per una serp, en la qual substitueix la dona blanca original per un jove afroamericà vestit modernament, emulant la mateixa postura extàtica. Aquesta apropiació contemporània demostra la pervivència icònica de la composició de Clesinger i la seva capacitat de generar nous discursos, en el cas de Wiley sobre raça i gènere invertint els rols. En definitiva, si la recepció inicial de l'obra fou escandalosa, la recepció crítica en perspectiva històrica l'ha consagrada com una peça clau per entendre els conflictes estètics i morals del segle XIX. Un escàndol convertit en clàssic. Podem fer ara una anàlisi comparada amb d'altres obres. Per contextualitzar Dona mossegada per una serp en el panorama escultòric del segle XIX, resulta il·luminador comparar-la amb altres nus femenins contemporanis que tracten temàtiques similars. Un exemple paradigmàtic és la Jeanne Tarantine, la jove tarantina d'Alexandre Schöneberg, esculpida en marbre el 1871. Aquesta obra representa una jove de l'antiguitat clàssica morta tràgicament, inspirada en un poema d'André Chenier. Myrto, la promesa tarantina que cau al mar i s'ofega abans de les noces. Formalment, totes dues escultures mostren una figura femenina nua i ajaguda, però el tractament difereix notablement. La Jeanne Tarantine, del 1871, presenta una noia jacent sobre una roca amb el cos inert i relaxat. La postura és d'abandó mortuori. El cap li cau cap enrere, un braç penja lliurement tocant el terra i l'altre descansa sobre el cos. Les cames estan estirades, els muscles flàcids. L'expressió del seu rostre és serena, fins i tot dolça, sense rastre de patiment agònic. Tot plegat suggereix la imatge d'una donzella ofegada que ha sigut rescatada de les aigües i jeu com adormida en la mort. El sentiment que evoca és de pietat i malenconia. Schöneberg s'enfoca en l'aspecte romàntic tràgic, la bellesa femenina víctima del destí representada d'una manera idealitzada i continguda. L'obra busca commoure l'espectador amb un dolç patetisme, no pas excitar-lo. Per contra, la dona mossegada de Clesinger retrata una dona en ple espasme. El seu cos és tot tensió i moviment, contràriament a la quietud de la tarantina. Aquí l'espectador presencia un instant culminant, vibrant i gairebé violent en comptes del repòs post-mortem. L'estàtua de Clesinger desperta estupor i impacte, ja sigui per l'erotisme o pel dramatisme físic, més que no pas compassió. On la tarantina és estàtica i freda, en representació de la mort, la dona mossegada per la serp és tàctil i calenta, transmet vida i sensació. Val a dir que estilísticament la tarantina s'inscriu en un corrent més neoclàssic simbolista amb una puresa de formes i absència de detalls anatòmics marcats. El cos de Schöneberg és llis, sense referències a defectes o tensió muscular, gairebé com una nimfa ideal. En canvi, Clesinger empra un llenguatge naturalista romàntic carregat de detalls corporals, reals i de passió desbordada. Des d'un punt de vista de recepció, les dues peces van tenir fortunes divergents. La Jeanne Tarantine
es va presentar al Saló de 1872, uns 25 anys després de la de Clesinger, i no va provocar escàndol, sinó més aviat admiració per la seva poesia melangiosa. L'Estat francès la va adquirir el 1872 per al Museu de Luxemburg, dedicat a art viu, reconeixent el seu valor acadèmic. La crítica la va elogiar com a exemple de bon gust i sensibilitat. En canvi, La dona mossegada per una serp va haver d'esperar molts anys per ser acceptada per la institució museística. No fou adquirida pel Louvre fins al segle XX, un cop superats els prejudicis. Aquesta diferència indica com l'obra de Schöneberg, tot i tractar un nu femení, es movia dins els límits establerts de decòrum. Tema clàssic, mort noble, nuditat justificada, mentre que Clesinger els havia traspassat de ple. Altres escultures de nu femení del segle XIX ajuden a emmarcar encara més l'originalitat o estridència de Clesinger. Per exemple, el danès Bertel Thorvaldsen, mentor de Clesinger, havia esculpit dècades abans figures de Venus i Nàiades, però sempre des d'una òptica ideal i modesta. Mestres francesos com James Pradier realitzaren nus femenins mitològics, per exemple, la seva Psique abandonada del 1824, on la dona nua apareix trista però cobreix el cos amb els braços en actitud de pudor i la sensualitat és més aviat suggerida que no mostrada. En canvi, la dona de Clesinger no amaga res, es mostra completament desinhibida, cosa insòlita aleshores. Una altra comparació es pot establir amb l'obra d'Auguste Rodin unes dècades més tard. Rodin va crear figures femenines en èxtasi o abandó, com la Danaide del 1885, una dona nua esgotada abocada sobre una roca, i va afrontar també crítiques pel seu realisme. Però ja en l'època de Rodin, el públic començava a acceptar millor la carnalitat en l'escultura, en part gràcies als camins oberts per Clesinger i altres. Podríem dir que Clesinger va ser un precursor agosarat que va anticipar tendències que després es van normalitzar. En síntesi, la comparació mostra que Dona mossegada per una serp ocupa un extrem de l'espectre del nu femení decimonònic. És la representació més agosarada i sensual que es va veure al seu moment en escultura, mentre que la majoria de nus coetanis es mantenien dins uns marges de decòrum, ja fos sota narratives tràgiques, al·legories innocents o un vel d'idealització. L'obra de Schöneberg, John Tagantin, serveix de contrapunt perfecte perquè aborda també una dona jacent i nuesa, però des d'una òptica completament oposada en to i en intenció. Ambdues estan unides, però per un fil comú. Exploren el motiu del cos femení abandonat, un per l'èxtasi i l'altre per la mort, un tema que es va repetir abundantment fins a finals de segle, inspirant nombroses variacions. Clesinger, en paraules del Museu d'Orsay, en fou el pioner i la seva Dona mossegada és l'exemple més eclèctic i singular. La comparació ens ajuda a apreciar millor fins a quin punt Clesinger va trencar motlles, mai ben dit, i va marcar una diferència en la representació escultòrica de la dona, obrint la porta a noves possibilitats, algunes van escandalitzar, d'altres van inspirar. Avui, totes dues escultures, la de 1847 i la de 1871, conviuen a les sales del Museu d'Orsay, testimoniant els diferents rostres de la dona en l'art del segle XIX. La pecadora extasiada i la santetat tràgica, la Venus vídua i la Nàiade moribunda. Totes elles parts d'un discurs complex sobre la feminitat que aquells artistes, conscients o no, van anar construint amb marbre i passió.